Acabem de retre un homenatge molt emotiu i absolutament sincer des de l'Ajuntament de Gandia cap a la figura de Salvador Gomar. Salvador Gomar va ser regidor en aquest Ajuntament, segurament s'assentava en una d'aquestes cadires, així al plenari de l'Ajuntament, i Salvador Gomar, quan va esclatar la guerra, va ser empresonat i finalment va ser afusellat. El seu fill ha pogut enterrar a son pare amb sa mare en el cementeri de Gandia fa pocs dies. Va ser una d'aquestes persones que van ser rescatats les seues restes de la fossa número 100 de Paterna, un treball que ha dut molts anys i que ve a reparar 80 anys de desaparició. I avui, en el dia en què se celebra els 90 anys de la Segona República, el seu Ajuntament, l'Ajuntament de Gandia, ha volgut reconèixer a Salvador Gomar com a lo que era, un representant del poble, un representant democràtic. El reconocer la figura de mi abuelo como regidor que fue de este ayuntamiento es un acto muy bonito, muy agradecidos al ayuntamiento, a la alcaldesa, y confiamos en que, igual que nosotros hemos tenido la suerte de poder recuperar a nuestro abuelo, pues que mucha gente que aún está pendiente de ese proceso pues pueda también recuperarlo y cerrar esos capítulos de sus vidas.